Antigament es deia que la gent que anava cap a la plaça Catalunya baixava a Barcelona. És evident que Gràcia té una tradició i una història que és molt diferent a la de qualsevol altre barri o districte de Barcelona. Jo crec que Gràcia és un barri que sempre manté una tradició molt ferma, una tradició amb coses o festes com la Festa Major de Gràcia o Sant Medir, però que sempre ha estat a l'avantguarda dels moviments reivindicatius de Barcelona i de Catalunya. Des de moviments associatius, moviments revolucionaris, etc.